Aquest estudi parteix de la necessitat d'introduir una òptica feminista en els estudis sobre els tractats de comerç i inversió. Tot i que s'havien identificat les desigualtats o els efectes desiguals entre homes i dones de l'aplicació d'aquests tractats, es va veure que faltava una investigació des d'una òptica feminista. Que vol dir anar més enllà dels efectes desiguals entre homes i dones, incorporar elements, per exemple, de l'economia feminista, com pot ser el terme d'acumulació per despossessió del treball de cures, no? La relació que hi ha entre l'esfera mercantil de l'economia i l'esfera domèstica, que acostuma a estar invisibilitzada i que és una esfera molt feminitzada. Doncs mostrar com aquests tractats de comerç i inversió fan ús d'aquesta acumulació per despossessió del treball de cures i fan ús del menyspreu del treball de cures, de la feminització del treball de cures, de la precarització del treball de cures. D'altra banda, també analitzar aquests tractats de comerç i inversió des de l'òptica del conflicte capital-vida, que és un concepte que també es treballa molt des de l'economia feminista i que pot aportar elements a l'estudi de com els tractats de comerç i inversió suposen un atac a la vida, no? No només de les dones, sinó un atac a la vida en general, no? Estem acostumades a un discurs d'una major obertura comercial crea llocs de treball, la qual cosa tampoc està demostrada. Això per començar, no? Crea uns llocs de treball, però en pot destruir uns altres, no? Perquè si arriben certs productes, serveis de l'exterior, potser no cal que els facis de manera interna, no? Per tant, hem de veure com queda la balança finalment. Aquests llocs de treball que creen per a dones es creen per un salari menor que si fos per homes? Efectivament, i això és el que hem vist, no? És la bretxa salarial entre homes i dones, que està al voltant del 30%. Per tant, no creiem que hi hagi cap argument que pugui dir que hi ha un efecte directe entre l'obertura comercial i crear llocs de treball i que aquests, a més, redueixin les desigualtats. De moment això no ho estem veient. Aquests tractats formen part d'un projecte neoliberal, però que no és només neoliberal, sinó que també és patriarcal, no? Cada cop més aspectes de la vida queden sota la lògica de l'acumulació capitalista, queden protegides per aquests tractats, perquè els interessos del poder corporatiu, el problema és que aquests tractats acaben sent normes d'obligat compliment, o sigui, queden blindats jurídicament i queden protegits jurídicament. Doncs des de l'òptica feminista es pot veure com es produeix cada cop més aquesta mercantilització de la vida, aquesta posada en disposició de la vida als interessos del poder corporatiu. Veure que no només estem malament pel que fa a la privatització de les cures i pel que fa que no hi ha una assumpció pública i comunitària, però sobretot pública en aquest sentit, no, de les cures, i que això podria ser irreversible i que no es podria fer res ni per part de la ciutadania ni per part dels estats, que no es podria fer res per millorar aquesta situació, a mi em preocupa molt, no? Hem d'agrair molt la nostra lluita d'ara a les dones del sud, que van ser les primeres que es van haver d'enfrontar amb tota aquesta embestida del sistema, no? I sí que és cert que un dels aprenentatges és que aquestes lluites van començar, doncs, intentant mitigar els efectes d'aquests tractats, no? Doncs, com deien, introduint clàusules socials o de gènere que mitiguessin els efectes, o, bueno, intentant negociar, és a dir, no dient un no rotund, però sí intentant negociar, intentant buscar millores per la seva situació. Fins que es va veure que al final aquests tractats l'únic que feien era aprofundir el sistema en el que elles ja eren, ja, vull dir, ja eren víctimes, no? Ja estaven, doncs, que el seu treball no era valorat, etc. I d'altra banda, també fugir
de perspectives potser androcèntriques en l'anàlisi i en la crítica d'aquests tractats que només es centren en aspectes mercantils, no? Com poden ser doncs, el PIB o el mercat laboral, no? L'esfera més mercantil de l'economia, i veure aquests tractats des d'aquesta perspectiva de la vida, no? D'atac a la vida, de mercantilització de la vida, i construir resistències també des de la centralitat de la vida, des del benestar, des de la sostenibilitat de la vida.